L'Aldea ha iniciat este divendres a la tarda la tercera edició de la Festa de l'Ecoturisme del Delta de l'Ebre. La festa se celebra al llarg d'aquest cap de setmana i la temàtica d'enguany gira al voltant de la qüestió de la mobilitat sostenible al territori. El diputat del Servei d'Assistència al Territori, Miquel Subirats, ha destacat la necessitat de promoció del Delta amb la sostenibilitat. Volem impulsar les Terres de l'Ebre com a destinació turística, però ho volem fer posant èmfasi, posant de valor la sostenibilitat, perquè pensem que aquesta sostenibilitat que tenim és un pol d'atracció per als turistes. Actualment, les Terres de l'Ebre són una de les 100 destinacions, les 100 millors destinacions de turisme sostenible, i si en aquest fet li sumem l'altre fet que som reserva de la biosfera, això fa que tinguem molt de potencial per tal de poder continuar cada vegada arribant més lluny per tal de ser pioners pel que fa al turisme sostenible arreu del món. L'objectiu recau en promoure el territori de manera responsable, fomentant l'ecoturisme per a la descoberta i gaudir dels espais naturals, així com la necessitat de preservar el medi ambient i millorar el benestar de la ciutadania deltaica. El meteoròleg i presentador de TV3 i Catalunya Ràdio, Francesc Mauri, ha inaugurat la festa amb un missatge clau. El turisme sostenible, etc., en definitiva, fuig d'allò que sovint ho diem, que és la massificació, i és una manera molt més raonable d'entendre el lleure, el gaudi d'aquest entorn tan magnífic i únic, I evidentment és la manera a partir d'ara de fer les coses. Hi ha aquí aquesta pràctica de turisme sostenible, ja fa anys que ho fa, però sens dubte sí que és veritat que no tot el turisme pot ser 100% sostenible en els pròxims anys, però seria molt, molt desitjable que un model com el Delta, com el que es practica aquí al Delta de l'Ebre, sigui el referent de cara al futur i es potenciï encara molt més en tot l'àmbit del Delta. La iniciativa és impulsada per l'Associació d'Empreses d'Ecoturisme al Delta de l'Ebre i compta amb la implicació dels 7 ajuntaments de la zona, el Parc Natural del Delta de l'Ebre i el Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. El municipi s'omple d'activitats per a diferents perfils i edats i la vicepresidenta de l'associació, Montse Callau, ens detalla algunes d'aquestes novetats. Demà tenim una taula rodona de mobilitat sostenible. Després també tindrem el mercat de sabors, on podrem gaudir de diferents productes agroalimentaris al llarg de tota la jornada del dissabte. I finalment, diumenge, tenim el Mountain Bici, que és una bicicletada conjunta a diferents poblacions del Delta de l'Ebre, on també, paral·lelament, al llarg del cap de setmana, tenim portes obertes a diferents museus i centres d'interpretació de les nostres terres. La trobada aconsegueix ser, alhora, un referent a Catalunya per a les persones que trien la sostenibilitat i l'ecoturisme a l'hora de planificar les seves vacances, i un punt de reunió i debat per a les administracions, sector privat i organitzacions. Així ho explica l'alcalde del municipi, Xavier Royo. Com els que avui anem a començar aquí a l'Aldea i que continuaran durant el dia de demà en el mercat de sabors, i el diumenge en les 7 bicicletades populars simultànies a tots els municipis. Entenem que tots aquests actes festius, fora del context de les grans temporades estivals o de Setmana Santa, són molt necessaris per a poder dinamitzar i portar turisme aquí a les nostres terres. A més, recentment l'associació ha creat la marca segell Delta de l'Ebre Ecoturisme, per tal que es posicioni el Delta com a destinació d'ecoturisme i de qualitat durant tot l'any.